Puntual i amb temperatura fresca, la rogativa ha eixit a les 9 del matí cap a Vallbona. El punt de trobada ha estat l'església. D'allí els romers han passat pels carrers que ja llueixen els primers adorns sexenals. Al portal de Sant Mateu s'han acomiadat dels veïns que no baixen caminant i la rogativa ha continuat cap al santuari. La Generalitat Valenciana, l'Ajuntament, els gremis i els carrers han signat en la jornada d'ahir un conveni de col·laboració per a aquestes festes extraordinàries que se celebren cada 6 anys. L'acte ha comptat amb la participació del president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig. L'Eulari de Forcall, pertanyent al CRA Els Ports, comptarà el pròxim curs amb una aula de reforç. L'Ajuntament de Forcall està aprofitant les vacances escolars per a dur a terme les obres de condicionament d'aquesta nova aula. La partida ja estava contemplada al pressupost d'enguany. El quadre de Sant Abdó i Sant Senent ja penja d'una de les parets de l'església de Sant Pere Apòstol de Cinc Torres. El lloc escollit ha estat la part dreta de l'entrada del temple i s'ha penjat seguint les indicacions dels tècnics de l'Institut Valencià d'Investigació, Restauració i Cultura. Amb aquestes i amb altres notícies repassem l'actualitat dels ports. És divendres, 17 d'agost. Comencem. Puntual i amb temperatures fresques, la rogativa ha eixit a les 9 del matí cap a Vallbona. El punt de trobada ha estat l'església i d'allí els romers han passat pels carrers que ja lluïssen els primers adorns sexenals. Al portal de Sant Mateu s'han acomiadat dels veïns que no baixen caminant i la rogativa ha continuat cap al santuari. Puntual i amb temperatura fresca, la rogativa ha eixit a les 9 del matí cap a Vallbona. El punt de trobada ha estat l'església de Santa Maria la Major, on s'ha celebrat primerament una missa. Des d'allí, els romers han passat pels carrers que ja lluïssen els primers adorns sexenals. I és que a nit, els veïns ja van començar a engalanar els carrers per on passaran processons i retaules. Autoritats municipals i també el president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig, han acompanyat a la comitiva morellana. L'encarregat de portar la imatge enguany és mossèn Gerard Reverter, vicari de la parròquia. Arribats al portal de Sant Mateu, s'han acomiadat dels veïns que es queden al poble i no baixen caminant. Posteriorment, la rogativa continua cap al santuari. Demà el camí serà de pujar. A les 8 del matí es celebrarà missa al santuari i a les 9 eixirà la rogativa cap a Morella. L'entrada de la Mare de Déu pel portal dels estudis es durà a terme a les 9 de la nit. La colònia dels morellans absents i la dels morellano-catalans va fer ahir la seva entrada pel portal de Sant Miquel. A les 4 de la vesprada es donaven cita a les afores del portal per a marxar cap al santuari i a les 7 feien l'entrada a rebuts pels veïns de Morella. Amb l'entrada de les colònies s'encetava aquest dijous les festes del sexeni. La tornada a Morella d'aquells que viuen en diferents indrets és un acte emotiu i simbòlic que dona compte de la gran quantitat de gent que ha hagut de marxar en un moment donat, però que, allà on estan, mantenen viva l'estima cap a les seves arrels. La colònia d'absents i la colònia morellano-catalana va visitar Vallbona abans d'emprendre la seva pujada al poble. Allà guarden els seus guions i banderes i un bon grapat de records. La primera de les salves a Vallbona que es cantarà en este novenari sexenal s'escoltava en este acte. Un cop a Morella, a la porta de Sant Miquel, els esperava el poble, els gaiteros, la banda i una traca de la colònia d'absents que marcava el començament d'un acte on tots s'abracen com a germans i on reafermen la voluntat de ser Morella allà on estiguen. La salutació i benvinguda per part de Morella va correspondre al jove Valentino Roca.
i va ser Ivana Vinyals, de la colònia catalana, qui va tindre l'honor de donar veu a tots els descendents d'ací que resideixen allà. Travessar aquest portal, el de Sant Miquel, és emotiu per molts d'ells. Alguns ja fa dies que estan, altres acaben d'arribar i alguns ja no podran gaudir d'aquest novenari. Este acte es ve celebrant des del segle d'Àneu, quan Morella va començar a patir un greu despoblament fruit de la emigració a les fàbriques tèxtils de Catalunya i altres punts d'Espanya. Els diversos centenars de morellans que participen obren camí a les autoritats i representants de les colònies i al damunt de la carrossa les joves que representen Morella i les dues colònies. La jove representant de Morella, Joana Milian, per primera vegada no va vestida amb túnica romana, sinó que, com les demés, porta el traje del seu poble, en este cas, el de Morellana. La representant de la colònia d'absents, colònia que agrupa tots els morellans repartits pel món, tret els que viuen a Catalunya, en guanyes de Sevilla, és Paula Ripollès i per això porta el traje de Faralaes. Al placer de l'arcipestral també és molta gent la que vol seguir de prop aquest acte. Així és Alba Forner, la veu de la colònia d'absents, i Joana Milian, qui en nom del poble els acull, amb l'afirmació de que tots, els de dins, els de fora, de prop o de lluny, de cor, són Morella. Visca els fills de Morella! Visca! Visca Morella! Visca! Visca la Mare de Déu de Vallivana! La Generalitat Valenciana, l'Ajuntament de Morella, els gremis i els carrers han signat en el matí d'ahir un conveni de col·laboració per a aquestes festes extraordinàries que se celebren cada 6 anys. L'ajuda de la Generalitat Valenciana es dona suport econòmic als gremis, als carrers i als conventets que participen activament en la celebració del sexenni. L'Ajuntament de Morella és l'encarregat de gestionar les ajudes als carrers i als conventets que treballen durant tot l'any per a confeccionar la decoració d'aquestes festes. El sexenni compta amb la participació de 8 gremis, més l'Ajuntament i el clero, així com 15 carrers per on passen els retaules i processons. L'acte de signatura d'aquest conveni ha comptat amb la participació del president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig. No fem això com una decisió arbitrària, ho fem com una decisió que té l'origen en la realitat del sexenni. A la nostra comunitat tenim una sèrie de festes molt importants. Tenim el Misteri d'Ells, tenim les Falles, tenim moltes festes importants. Però una d'elles, no els cristians, d'acord? Una d'elles que caben en els dits de les mans, sense dubte, és el sexenni. I el sexenni, a més, és l'expressió de lo que ha sigut la Comunitat Valenciana, no només la Morella i l'Esport, sinó la Comunitat Valenciana en un moment històric, fa 3 segles. I des de la parròquia de Morella han donat a conèixer el llistat de predicadors que participaran al novenari del 54 sexenni. És habitual que cada dia siga un capellà diferent l'encarregat de fer el sermó de la novena. Enguany alguns gremis han volgut triar-los ells mateixos i per altres ha estat l'arxiprest José Ángel Pitarc l'encarregat de contactar-los. El primer dia vindrà el nostre bisbe. A més, també estarà hi haurà 2 bisbes, el bisbe de Sant Feliu i el bisbe de Vic, que els ha invitat el mateix bisbe i estaran aquest dia, el primer dia. El segon dia, el dia de la gent gran, estarà un fill de Portell que està de rector a l'Assumpció de Vinaròs, mossèn Emilio Vinaixa. Després, el dia dels llauradors, van buscar, volien que fos algú que havia estat així. Després vindrà mossèn Ricardo Fígols, que va estar així de mossèn d'arciprest així a Morella. Després, el dia de la colònia catalana, vindrà mossèn Alanyà, Josep Alanyà, i això el van buscar ells. El dia de la colònia d'absents vindrà un capellà fill de Picassent, Vicent Torres, que és professor de la Facultat de València, també el van buscar ells. Després, el de professors i indústries, vindrà un bisbe, mossèn Alfonso Milian, que és fill de la Cuba, però és ja bisbe emèrit de Barbastro Monzón. El dia de comerç i turisme vindrà el bisbe auxiliar de Barcelona, Sergi Gordó, no havia vingut mai a Morella i té molta il·lusió i està molt content de vindre. I el dia d'Arts i Oficis vindrà el bisbe que teníem abans, Javier Salinas. I l'últim dia, el dia de la joventut, predicarà el vicari que hi ha així, Gerard Reverte.
L'Eulari de Forcall, pertanyent al CRA dels Ports, comptarà el pròxim curs amb una aula de reforç. L'Ajuntament de Forcall està aprofitant les vacances escolars per a dur a terme les obres de condicionament d'aquesta nova aula. Durant les vacances escolars, els centres educatius aprofiten per fer obres. Aquest és el cas del CRA dels Ports, que durant aquests dies està reformant els lavabos de la planta de dalt per crear una nova aula a l'escola. Aquest espai servirà per atendre els alumnes amb més dificultats. Era difícil perquè el centre escolar pues, bueno, ja està, diguem, molt repartit, les aules ja estan molt configurades en funció del nombre d'alumnes que hi ha, però és cert que parlant-lo amb l'arquitecte, parlant-lo també amb les mestres del col·legi amb la directora, pues, vam veure que la millor possibilitat era, o l'única possibilitat era fer-lo en un dels banys de dalt. A dalt n'hi havia dos banys, sis xiques, eren els dos molt grans, massa grans inclús, se podria dir, i bueno, van decidir anul·lar un d'estos lavabos, el que era dels xics, i el de les xiques repartir-lo ara en xics xiques igualment. Després que la Conselleria d'Educació hagi aprovat l'obra, el consistori ha posat part de la brigada municipal a treballar en aquesta actuació. D'aquesta manera s'espera que l'aula de reforç estigui acabada a principis de setembre. És una obra que bueno, comporta pues, cert volum d'obra, no? És retirar tot el que hi havia per dins d'aquest bany, fer la carpinteria nova, algunes instal·lacions també de llum i de fontaneria que hi ha que fer noves i anul·lar altres, en la qual pues, bueno, esperem que a principi de curs pues, ho tinguem tot acabat. L'Ajuntament de Forcall ha destinat part del seu pressupost a aquesta actuació, que en total seran uns 2.500 euros. Més o menys estimem que ens anem a gastar a la vora de 2.500 euros, degut a que, com dia, pues, bueno, ho realitzem pràcticament quasi tot en la brigada municipal, si hi ha algun tipus d'instal·lació que hem de recórrer altres professionals, però bueno, ahir el resto de material pues, vindrà a costar sobre uns 2.500 euros, aproximadament l'estimació que hem fet. La idea i petició d'aquesta nova aula de reforç va néixer a finals de juny a la reunió de balanç entre el Consell Escolar i l'Ajuntament de Forcall. Després de ser presentat als veïns el dia de la festa de Sant Pere, el quadre de Sant Abdó i Sant Senen ja està penjat a l'església de Cinc Torres. Els membres de la parròquia han volgut que aquest quadre es penjara aquest mes d'agost, abans de les festes patronals. El quadre de Sant Abdó i Sant Senen ja penja d'una de les parets de l'església Sant Pere Apòstol de Cinc Torres. El lloc escollit ha estat a la part dreta de l'entrada del temple i s'ha penjat seguint les indicacions dels tècnics de l'Institut Valencià d'Investigació, Restauració i Cultura. Els especialistes han assessorat als membres de la parròquia el lloc on penjar-lo per les condicions d'amplària i de llum que necessita el quadre per a lluir al 100%. Este era un espai molt ample, que tenia en la banda entrant a l'esquerra un retaule ja de José María Peris, correcte, del beat José María Peris, i així completàvem tota l'entrada de la iglesia. Però també hi havia un espai que no estava gens, diríem, superposat, perquè en altres parts de la iglesia hi ha moltes imatges, no? I ahí estava nítid per a este quadre restaurat de Sant Abdó i Sant Senen, que és un poquet el referent, diríem, dins de la iglesia. La il·luminació se va mirar de que fora, mos havien dit, neutra o blanca, mai groga, llum indirecta, i és el que hem intentat, que totes les coses s'hagin fet pues, en la humilitat dels mitjos que nosaltres contem, però també en sabent que les persones que mos ho han dit són persones que mos poden donar consell. A més, el lloc escollit és just al costat de l'altar de Sant Antoni, un sant estretament lligat als dos que es representen a la pintura. Hi ha qüestions tècniques, però també hi ha una raó molt important. Sant Abdó i Sant Senen són els patrons de la pedra, no? Són els primers abogats de l'agricultura. Després, a l'avinguda ja de l'edat mitjana, quan ve Sant Isidro, veritat, cauen un poquet en el seu protagonisme, però continuen sent patrons en la comunitat valenciana. Per exemple, en Belloc són els patrons, els sants màrtirs, que diuen. I per això està, entre altres raons, a la voreta, al costat de l'altar de Sant Antoni, perquè en el nostre poble, Sant Antoni,
és el patró, no solament dels gorrinets, sinó que sempre se'n parla de l'agricultura, és l'advocat, veritat? Entonces, esta raó seria un poquet la raó afectiva, no?, de proximitat. Després de ser presentat als veïns el dia de la festa de Sant Pere, el quadre s'ha volgut penjar aquest mes d'agost abans de les festes patronals. Abans de donar pas a l'agenda del cap de setmana, recordem que avui és al carrer un nou número del setmanari Notícies. Aquesta setmana en portada, el sexeni, i al seu interior totes les notícies més destacades de la setmana, amb reportatge inèdit dedicat també al sexeni i amb entrevistes a Ximo Dols, amb fotografies de l'entrada dels torneros i dels teixidors, dels arts i oficis i de les gitanetes. Imatges també de l'entrada de la brosta, dels volantins i de la crida sexenal, però fotografies també de les festes dels altres pobles de la comarca. A més, aquesta setmana amb un suplement especial dedicat a les festes sexenals. I ara sí, donem pas a la nostra companya Fàtima Ortí, que ens explica com queda l'agenda del cap de setmana marcada especialment pel sexeni. Hola, Fati. Hola, Alba. Comencem el repàs de l'agenda del cap de setmana. A Morella ja és sexeni. El dissabte, l'entrada de la Mare de Déu de Vallivana a les 9 de la nit i a les 12 i mitja, orquestra La Cruzada. Diumenge, dia de l'Ajuntament i el Clergat, a les 11, missa amb el bisbe de Tortosa i en acabar, retaule. A les 6 i mitja de la vesprada, solemne processó per la Volta General i a les 12 i mitja de la nit, concert de la Raïz a l'Espai Firal. A Vilafranca continuen en festes majors. A les 10 i mitja del matí, dissabte, encierro infantil a l'Avinguda de Castelló. A les 12 del matí, humor amarillo infantil a la Tasca Carrer Torreta. I a les 4 de la vesprada, humor amarillo per adults a la Tasca. A les 6 de la vesprada, prova del bou i a les 7, tardeo. A la nit, la festa segueix amb el bou envolat a les 11 i a les 12, orquestra, àgora i discomòbil. Diumenge a les 11 i mitja del matí, visita guiada, Vilafranca modernista amb Guillem Montferrer i a les 6 de la vesprada, actuació de Quico, el Celio, el Noi i el Mut de Ferreries a la Tasca del carrer Torreta. A la nit, a les 10 i mitja, correfoc i espectacle final de festes. Altres municipis de la comarca que també celebren les festes aquest cap de setmana són Castellfort, Ares i Palanques. Tanquem l'agenda amb la programació de l'estiu cultural a Forcall i Cintorres que encaren l'última setmana abans de les festes patronals. Forcall, dissabte a les 8 de la vesprada, actuació infantil i abadabadú a la plaça i diumenge, mateixa hora i mateix lloc, però la proposta serà música amb Wala. Cintorres, per la seva part, aquest dissabte a les 12 del matí, presenta a l'Oficina de Turisme el llibre i programa de festes. Gràcies, Fati. Fins ací apleguem avui. Però ja saben que a Nord la informació no descansa. Tornem en uns minuts en tota l'actualitat de la comarca, del que passa al costat de casa. Si volen continuar pendents del que es notícia als ports, tenen a la seva disposició la ràdio comarcal, Esportradio, Cadena Ser, el 89.0 i el portal web comarquesnord.cat. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Tinguen un bon cap de setmana. Este dijous, els termòmetres deixaven a Morella una màxima de 27 graus i mínima de 15,5 graus a passada matinada. Precipitació de 3,2 litres per metre quadrat. Vilafranca enregistrava una màxima de 25 graus i una mínima, la matinada, de dijous a divendres, de 15 graus. Precipitació de 0,2 litres per metre quadrat. A Cintorres la temperatura màxima va ser de 26,6 graus i la mínima ha marcat 15,7. Precipitació de 2 litres per metre quadrat. A Portell la temperatura màxima va ser de 27 graus i la mínima de 15,5. Mentre que a la Pobla de Benifassà, a Coratxà, la temperatura màxima marcava 22,8 graus i la mínima s'ha quedat en 13,2. Per dissabte s'espera una jornada amb núvols i sol. Possibilitat de ruixats a l'interior de Castelló per la vesprada. Lleuger descens de les temperatures tant en màximes com en mínimes. Més variables, fluixos en general. Diumenge s'espera amb núvols i sol i amb temperatures màximes que pujaran un poc respecte a dissabte.